recibimos la información más dura y trágica que podamos transmitir a nuestro pueblo. A las 4 y 25 de la tarde de hoy, 5 de marzo, ha fallecido el comandante presidente Hugo Chávez Frías. El panorama sociopolític i econòmic global ha perdut aquesta setmana una de les personalitats més rellevants. Hugo Chávez moria el 4 de març deixant enrere gairebé 15 anys de reactivació de la revolució bolivariana a l'Amèrica Llatina. La seva figura s'ha caracteritzat per la diversitat d'opinions sobre els seus actes i la guerra mediàtica de les grans potències, en contínua lluita pel domini energètic i petrolífer. Venezuela hoy está bajo la mirada de todos los cañones mediáticos del continente y del planeta. No hay minuto del día ni de la noche en que no esté siendo asediada por las maquinarias de guerra ideológica de los imperios. De alguna manera Venezuela enfrenta lo que muchos han llamado un cerco comunicacional, que no es otra cosa que la imposibilidad de poder comunicar el modelo cultural, social y político que impulsamos como revolución bolivariana. Ya no hayan cómo silenciar, pues, las voces de los pueblos que se levantan a decir que quieren tomar la decisión de su destino y de su rumbo, y ya no hayan cómo silenciar los nuevos medios que están floreciendo, ¿no? Las nuevas experiencias comunicacionales que van surgiendo a nivel planetario y especialmente a nivel de Venezuela, en donde, bueno, este país hoy por hoy es la vanguardia comunicacional del continente. Per entendre què ha representat la seva figura per l'Amèrica Llatina, ens hem de remuntar al Caracazo de 1989 i l'assassinat de 3.000 persones per part de l'antic govern de Venezuela. Punt clau del procés socialista que, tot i ser iniciat des de les classes treballadores i populars, tindria com a cara visible Hugo Chávez i que conduiria a l'intent de cop d'estat fallit de l'any 1992. Aquest no aconsegueix el seu objectiu i Hugo Chávez passa a ingressar a la presó. La gran noticia que le traigo a todos los venezolanos es que fueron dominados todos los focos y están detenidos porque se rindieron. Lamentablemente, por ahora, los objetivos que nos planteamos no fueron logrados en la ciudad capital. Es decir, nosotros acá en Caracas no logramos controlar el poder. Y yo, ante el país y ante ustedes, asumo la responsabilidad de este movimiento militar bolivariano. Anys després, ja en llibertat es presenta com a alternativa a l'opressió capitalista, mitjançant polítiques socialistes i com a somiador d'una nova revolució bolivariana a l'Amèrica Llatina. El seu discurs, proper i popular, acosta les classes treballadores a les urnes i guanya les eleccions. Ese poder que ustedes me han dado, a mí no me pertenece. Ese poder es de ustedes. Ustedes guiarán el gobierno que no será el gobierno de Chávez, porque Chávez es el pueblo, será el gobierno del pueblo. Chávez entra al poder i utilitza els beneficis petrolífers per invertir millores socials i construir la seva idea del socialisme empoderant a les bases. Estats Units i la Unió Europea, per la seva part, mitjançant els mitjans de comunicació, s'afanyen a crear una opinió pública mundial contrària a les polítiques chavistes. Tot i les grans inversions de Washington en els partits opositors i els mitjans privats de Venezuela, Chávez guanya les urnes i és reelegit fins a 14 vegades des que és president. Un punt clau per entendre la seva relació amb els Estats Units és el cop d'estat orquestrat a Venezuela l'any 2002. Por segundo día consecutivo, altos funcionarios del gobierno de Washington expresaron su preocupación por la situación política en el país. We have been concerned with some of the actions of Venezuelan President Chavez and his understanding of what a democratic system is all about. Obviously, Venezuela is important because they're the third largest supplier of petroleum. I would say that Mr. Chavez, and the State Department may say this, probably doesn't have the interest of the United States at heart. Quan durant dos dies és empresonat i les classes populars tornen a baixar al centre de la ciutat per demanar el retorn del seu president. Yo voté por Chávez, yo quiero que Chávez termine su mandato, porque si esto es democracia, debe dársele respeto a las leyes. Davant el record del Caracazo de 1989, els militars decideixen no actuar i obliguen els colpistes a marxar del Palau Presidencial, provocant així el retorn de Chávez.
A partir d'aquest moment, Venezuela trenca tota relació amb els Estats Units i la idea de socialisme llatinoamericà comença a extendre's per altres territoris. Evo Morales a Bolívia, Rafael Correa a Ecuador i fins i tot, i tot i que a un altre nivell, el matrimoni Kirchner a l'Argentina representen a poc un canvi de mentalitat i una onada del socialisme en contra de les polítiques colonitzadores i antisocials europees i nord-americanes. Hugo Chávez es presenta com a enemic de la política exterior dels Estats Units i criminalitza tant la invasió d'Iraq com la implantació de les bases militars a territoris llatinoamericans. Hace 11 años yo llegué aquí y yo era un iluso que llegué incluso a creer en la tercera vía. Es una farsa. Yo pensé que era posible articular, ¿no?, un capitalismo a lo renano, un rostro humano del capitalismo. Pero me di cuenta que no, estaba equivocado. En el capitalismo es imposible la democracia. El capitalismo es el reino de la injusticia y la tiranía de los más ricos contra los más pobres. Ya lo decía Rousseau, entre el poderoso y el débil la libertad oprime, solo la ley libera. Por eso el único camino para salvar al mundo es el socialismo, un socialismo en democracia. Aquí no hay dictadura. Yo he sido electo aquí 3 veces. Y cuando los ricos me sacaron por un golpe de Estado, el pueblo volvió a traerme. Soy un demócrata. Tengo la legitimidad que me da la mayoría del pueblo. Socialismo democrático y en democracia. El govern veneçolà és obvi que no ha erradicat tots els mals socials, que té contradiccions i que no és la panacea del socialisme. Però el que sí va demostrar Hugo Chávez és que creia en el que feia, que era capaç de transmetre la seva visió d'una Amèrica Llatina lliure de les pressions occidentals a la resta dels països del continent. Que tot i les deficiències va aconseguir que una gran part de la població sentís que s'utilitzaven els recursos per cobrir les seves necessitats i no les d'aquelles elites inaccessibles com ens succeeix a aquelles persones que ens trobem dins del sistema capitalista més feroç que prioritza els rescats bancaris i empresarials abans que el de les persones. Els canvis que han tingut lloc a Venezuela han millorat substancialment les condicions reals de vida dels seus habitants, compromesos en un dinàmic procés de participació política. Aquest model socialista i el seu impacte a l'Amèrica Llatina ha aconseguit despertar un poble, una esperança, i per molt que s'eternitzi el debat de si la revolució bolivariana és o no socialista, és revolucionària, progressista o reformista, és innegable veure les conseqüències del canvi i creure en que hi ha moltes raons per pensar que la revolució bolivariana perdurarà més enllà del que fins ara ha estat el seu líder socialista de Venezuela, Hugo Chávez.